A les Glòries hi va haver la fàbrica de màquines d'escriure més pròspera d'Europa. Aquesta història va passar aquí. Som entre els carrers de la Diagonal i la Gran Via, davant del centre Glòries, on hi havia l'Olivetti, una fàbrica de màquines d'escriure, i aquí vaig treballar 38 anys, tota la meva vida. Vaig entrar aquí a treballar quan tenia 14 anys, vaig estar 38 fins que em van prejubilar, que la fàbrica al cap de 2 anys ja va tancar. Jo estava als tallers, a la manutenció, vaig entrar d'aprenent, com és lògic, i aquí vaig anar pujant i vaig quedar dels últims ja. Al taller vaig quedar poder l'últim ja. L'Olivetti era una fàbrica de màquines d'escriure i màquines de cosir que es portava a tot el món, vull dir, a tot arreu. I aquí entrava el ferro colat, o sigui, els llingots de ferro, i aquí hi havia fundició, aquí es fonia, aquí es mecanitzava, aquí es cromava, aquí es trempava, es feia tot. Havíem arribat a ser 5.500. Però quan va començar a sortir l'electrònica i tal, ja va anar a menys, i el progrés, que aquí va quedar una mica obsolet tot. Quan jo vaig entrar l'any 55, Franco ja l'havia fet empresa model perquè, clar, teníem una guarderia que no hi havia cap com aquesta a Barcelona. També teníem un camp d'esports enorme, amb piscina, camp de tennis, frontó, pistes de patinatge, un menjador molt gran, una cuina que feia menjar per 4.000 persones. Quan jo era petita, el meu pare treballava aquí. Llavors, esclar, pels Reis veníem a buscar els Reis, els diumenges veníem a la piscina, fins que em vaig fer gran. Vaig començar a treballar, em va fer entrar el meu pare. Vaig estar 7 anys treballant, que estava a muntatge, i vaig conèixer el meu marit, que volia que no vingués a treballar i volia que estigués a casa. I encara tinc la màquina de cosir de l'Hispano Olivetti, la Bertell. Era de la meva mare. Ma mare es va comprar una nova i em va dir, nena, aquesta nova te la regalo per tu. Dic, no, jo vull la teva. I em vaig quedar amb la meva mare. I és el que coso. Entré a trabajar a los 20 años. Entré de peón y fui escalando, y cuando plegué estaba en la oficina técnica codeándome con jefes ingenieros, porque yo estudiaba de delineante general y ya me quedé allí a la oficina técnica. Trabajé 43 años, me jubilé a los 63, me dieron 3,5 millones de pesetas, que entonces era un dinero, y me dieron el finiquito, porque entonces ya la Olivetti quería quitarse gente de encima, ya quería quitarse gente, jubilando antes de hora, en fin, etc. Cap allà l'any 90 van enderrocar la fàbrica, que no va caure, sinó que simplement es van trencar les columnes dels sòtanos i la fàbrica va quedar en peus, dreta, vull dir, de fort, estava ben feta, vull dir, que estava de consciència. I era molta gent veient, gent de la fàbrica i gent de fora, clar. I a més, per nosaltres era un sentiment molt gran veure que aquesta fàbrica, que havia treballat tants anys aquí dins, que havia treballat, clar, i veure-la com l'enderrocaven era... Hòstia, no sé, t'apretava una mica el cor, o sigui... Però, bueno, la vida sigue i ja està.